Molt bona tarda a tothom, benvingut a aquesta doble sessió de plens d'avui, aquest primer ple a les 7 de la tarda, ple extraordinari amb un únic punt d'ordre del dia que és la memòria del defensor del ciutadà de l'any 2013. Abans de començar, doncs, vull excusar la presència del regidor d'Iniciativa per Catalunya Verd, Josep Anton López, doncs, que encara està treballant i qui sí que s'incorporarà en el ple ordinari de les 8 del vespre. Per tant, té la paraula el defensor del ciutadà, senyor Manel Pou. Bé, gràcies, alcalde. Senyor alcalde, regidores, regidors i els que esteu assentats, toca comptes de l'any 2013. Procuraré fer un sistema diferent, resumiré uns quants casos, per tant, intentaré que sigui més àgil, però no sigui tan pesat. Només molt breu, perquè avui, tinc que dir-ho, un amic meu, regidor i treballador de Constant per Arenys, en Joan Pons, l'hem enterrat. Per tant, bueno, eren molt amics i per tant ho volia dir-ho. I un altre tema molt important que s'ha firmat avui ha sigut l'alcalde amb habitatge sobre el tema del local de pressa, que coincideix amb un resum que ahir el tercer sector social va recomanar al president de la Generalitat per instaurar el que se'n diu la RMI, la renda mínima d'inserció, perquè ara la reben 25.000 persones i hi ha una mitja de 37.000 persones en risc d'exclusió social. Per tant, volia destacar això abans de començar. Bé, he fet, com sempre, com a defensor, he fet presència a Catalunya en els actes de l'Assemblea. Després també he estat al Parlament amb la presidenta del Parlament, que fem una presentació que ens acullen durant 3 o 4 hores i és prou interessant, perquè amb la nova futura llei local els partits estan agafant importància a la figura del síndic o defensor local. Vaig fer un taller de formació sobre transparència i mecanismes de prevenció de la corrupció i també vaig tenir la sort que amb l'alcalde vam preparar la trobada de síndics de Catalunya celebrant l'any Espriu, que va ser una trobada que tots els síndics van recordar molt bé. Després vaig anar a una formació a Reus, que era que una mica sobre la convivència i els drets amb la intenció d'analitzar una mica la seguretat, etc. Aleshores, les relacions entre l'oficina del defensor i les persones que treballen a les dependències municipals han estat de col·laboració i cal ressaltar, que és el més important, poder tenir aquesta col·laboració per tal de trobar una solució a les queixes dels nostres vilatans. No em quedo amb les estadístiques, és molt avorrit, està escrit, cada vegada ve més gent, presencialment n'hi ha 110, una de telèfon, 14 en correu electrònic, una en correu ordinària i dos d'ofici. Aleshores, hi ha molta cosa que passa a ser a altres administracions que no toca, però el ciutadà no limita a qui toca, a qui no toca. Hi ha un gràfic que els regidors i regidores tenen, sovint els vilatans que venen a l'oficina del defensor per ser atesos volen formular personalment el que manifesten com una queixa, en què les qüestions plantejades poden ser quasi il·limitades en temes que són competència de l'administració local i susceptibles de l'actuació del defensor. Però també moltes que corresponen a la resta d'administracions públiques o autonòmiques o estatals i fins i tot a l'àmbit privat. A l'àmbit privat, perquè he detectat que, no sé si és la crisi o què, però hi ha moltes estafes amb gent gran, telefòniques i presencials. Per tant, des de l'oficina intentem atendre tothom, qui puguem i com derivem. Bé, comencem un pèl amb el que us deia abans, amb un resum de queixes. Diu, un veí presenta una queixa en relació amb una sol·licitud per poder participar en una fira de la nostra localitat. I exposa que l'ha presentat una documentació requerida per l'Ajuntament i que no ha rebut cap resposta. Enviant correu a l'Ajuntament i al regidor de l'àrea, ens va respondre que estava pendent de resposta, però mancava disposar del calendari per l'any vinent de les fires i, per tant, no podien respondre res encara per la setmana vinent. Aquí es va resoldre perquè no reunia les condicions necessàries. Vam parlar amb el regidor de l'àrea i vam creure oportú que no tenia les resolucions. Resumeixo molt,
queixa d'una veïna en relació amb l'import total de consum d'aigua per part de l'empresa Sorea. Ho estàvem parlant abans de començar l'acte. Sorea, tenim la sort a Arenys, que disposem d'un customer, que és un defensor d'aigües, que ens atén correctament. Sorea a vegades envia cartes amb imports elevadíssims d'aigua a gent gran que els hi fot un, perdó, que els hi dona un susto immens. Per tant, sempre s'arregla perquè aquesta gent... Hi ha casos que costen més, però normalment tiren endavant, malgrat que l'aigua és molt cara, que ho tinc que dir-ho, i malgrat que hi ha un abús del poder amb l'aigua, amb l'empresa. Aquí diu... Una veïna es queixa sobre la situació de diversos habitatges socials del Pla del Frades. Parla molt dels desperfectes. Per tant, i llavors em va arribar una denúncia feta a Mossos d'Esquadra que diu que des de fa molt de temps tenen actes de vandalisme, presenten 5 o 6 denúncies per fets similars, que els veïns es troben les bústies danyades amb falta de correu personal i un etcètera, però ja està denúncia. Això està traspassat a qui correspon, que és habitatge, i a més, jo no sé la denúncia, com que en temes judicials no m'hi poso, no sé com estarà. Per això consta que em van venir a veure en denúncia. Després, un rebut de queixa d'uns veïns per la manca de resposta per les seves sol·licituds per poder posar una parada al mercat de dissabte. Això es va resoldre correctament amb el regidor de l'àrea, per tant, es va fer un treball que vam fer ell i jo, i es va resoldre en concret amb dues. Primer vam començar amb el regidor de Cero i vam acabar amb ell i es va resoldre. És un tema, el mercat és, trobo que jo no hi entro, perquè no hi entro en tot, perquè si no, tornaríem bojos. Vaig rebre una queixa molt dura d'una empresa, i a més era àmbit estatal, que no em corresponia. Però em vaig sentir amenaçat perquè em deien que jo, com a defensor, tenia que resoldre la queixa. Es va iniciar, vaig demanar consells amb els, això que es diu dels meus advocats, no, amb un, que és amic meu, però era una empresa d'Arenys que després va desaparèixer, una mala forma de vendre cotxes. Un ciutadà ens comunica les gestions realitzades en relació amb l'urbanització del Canadell, ha enviat el correu, es va poder arribar a un acord. Queixa presentada per un veí en aquesta oficina sobre la instància presentada a l'Ajuntament en relació al Rial de la Serp, on s'havia destruït un mur canalitzador de les aigües, i arrel d'aquesta queixa es va descobrir, i amb la cap d'àrea de serveis socials, vam descobrir que hi havia unes caravanes amb gent visquent, vam requerir el propietari i vam fer una negociació, vam estar negociant amb la policia, va venir la policia, va venir el cap d'àrea i es va resoldre perquè hi havia nens petits dormint en unes caravanes. El propietari tenia llogat, va costar una mica perquè va durar temps, però arrel d'una queixa d'un veí d'una paret trencada es va poder resoldre. Queixa d'uns veïns del propietat dels apartaments Catalunya sobre el fet del carrer sense sortida. La queixa ha quedat resolta parcialment perquè quan plou tornen a baixar terres i coses. Queixa d'una veïna sobre la factura que ha rebut... No, perdó. És que hi ha coses repetides que les salto, perdoneu. Diu, rebut d'una queixa i la preocupació d'una part de veïns en relació amb una possible ubicació d'un hotel a Passa Lloberes. Al final van deixar la meva consulta i se'n van anar al síndic de Greuges. Per tant, a mi em van comunicar i el tema l'he tancat. Queixa de la comunitat de veïns del carrer de Vall que ha presentat la instància sobre un edifici d'obra nova i això passa a ser igual que en el carrer en Sant Claver. Hi ha un problema gravíssim que fa 3 anys estan vivint amb un provisional d'obres perquè Endesa obstrueix. He parlat amb el regidor d'Urbanisme i amb el tècnic, és un tema d'Endesa, però jo crec que hauríem d'intervenir més si poguéssim, perquè hi ha veïns que estan en comptadors provisionals als dos llocs. Per tant, pot petar i pot haver-hi una mica de problemes. L'enginyer em va respondre, tal com li va dir el regidor, amb arguments tècnics. Jo, clar, no soc tècnic, però el que sí que veig és que els veïns estan en un comptador provisional amb el risc que peti tot. I a més, ara fa un mes, Endesa els va amenaçar que els hi tallaria la llum, amb amenaça, que ja ho saben. Per tant, aquí caldria un treball específic per poder posar un transformador, perquè també ajudaria en els microtalls que hi ha a la part baixa del poble,
que n'hi ha bastants, es pugui resoldre, perquè com hi ha consum, principalment a l'hivern, fort de corrent, a la part baixa de la riera, molta gent a vegades amb ascensors es queden tancats. Queixa d'una veïna en relació amb una proposta de liquidació de l'ORGT, de la Diputació, va donar la seva conformitat i no comprem la diferència amb els interessos de demora. Es va resoldre en fent consulta amb el cap de l'oficina. L'oficina de la Diputació, a mesura que mediem, es va resolguent els casos, però molt lentament. Queixa d'una veïna en relació amb la resolució de suspensió de dret a la renda bàsica de dictada pel director de programa estatal. Van donar trasllat a la queixa i la documentació la vam aportar al síndic de greuges de Catalunya. Veí que presenta de manera urgent a les oficines en relació amb un incident amb un agent de policia, assumpte va quedar a la justícia i el defensor va quedar fora de la queixa. Queixa d'un veí perquè tenia un informe d'adequació... Perdó, salto. Queixa d'una veïna en relació amb els molestes que li causava una xamaneia. El defensor li va requerir que primer fes la instància a l'Ajuntament, perquè molta gent es pensa que anant primer abans se resol i es va iniciar el procediment. Queixa d'un veí que troba excessiu l'impost de béns immobles, efectuada la consulta, no s'admet la queixa perquè realment li pertocava l'impost aquest. Llavors, una veïna que presentava queixes d'unes ajudes a l'INEM, aleshores, aquí és on jo defenso els serveis locals municipals, perquè és l'Estat qui incompleix. Com un ciutadà esgota l'atur, com esgota l'ajuda famosa dels 465 euros, queda penjat, l'Ajuntament li deixa, perdó, els serveis socials municipals fa tot el que pot, fa tot el que convé, però aquí el que falla és aquest servei. Jo deia estatal perquè això és un tema laboral, són gent amb estat laboral, gent jove, que queden totalment tirats. Aquí val la pena que es treballés. Això ho vaig passar-ho en el defensor del pueblo, que no em va contestar. Un jove ens exposa la seva situació de manca de treball i quines possibilitats pot tenir. Aquí vaig analitzar amb les tècniques socials, jo recomanaria que les tècniques socials tinguessin el protagonisme en els plans d'ocupació, perquè qui més que elles que saben totes les dificultats de les famílies, i jo diria que elles haurien de tenir el protagonisme per adequar, per recomanar la persona més adequada en el càrrec que hauria d'anar. Ja es fa, però a vegades les trobo decebudes perquè elles tenen noms, elles tenen famílies en la qual s'hi aboquen. Aquí tenia uns retalls que deien allò famós, o menges o pagues la hipoteca. És un record que tinc. I llavors que fem tiretes per danys molt greus. Hi ha fases molt bones que diu, a la nit m'esfonso i a més en discuteixo i m'he separat del meu marit. Els meus fills veuen els problemes i pateixen molt. Bé, tots són exemples del que podem tenir del patiment d'aquestes famílies. Una veïna, el tema de cobrar el PIRME, estava afectada per la hipoteca, però s'ha passat a la plataforma d'afectats de la hipoteca d'Arenys Amunt, és un fet curiós, la gent d'Arenys Mar va a la plataforma d'Arenys Amunt, que és molt treballadora i a més, bé, van descol·locant els temes. El tema d'una factura de llum molt alta, moltíssima, i m'he anat adonant que molta gent m'ha anat vinguent amb factures altíssimes de la llum, l'abús d'aquestes companyies, que realment no val. Per tant, estem davant d'un tema que s'hi hauria de treballar. No sou vosaltres regidors i alcalde, però vull dir-ho perquè les tarifes de la llum són molt fortes. Una veïna presenta una queixa sobre la reclamació presentada sobre un impost també de béns i bons posats en contacte. Queda resolta la queixa a través de l'ORGT. Queixa d'una veí que mostra instància que va presentar el Junts sobre els sorolls d'un pis veí amb música, els sorolls, tot tipus de moviments i a més era el tema de Sant Tel, que parcialment van mediar com van poder, però caldria treballar-hi a fons. No em volia descuidar, que jo vaig estar molt content quan vaig rebre una revista de Tocar Raia, que l'Ajuntament disposa de 14 solars públics i 3 milions o més diners, 3.600.000 euros que són procedents de sancions urbanístiques o de la venda de solars o dels avals urbanístics,
i diu que es tracta d'una suma important de recursos que l'Ajuntament destinarà a la previsió posada en marxa d'accions per millorar la qualitat de vida dels veïns. Vaig estar content, com un altre grup també deia, que proposava crear la taula d'habitatge d'Arenys. Jo crec que jo recomanaria això perquè amb aquests recursos podríem treballar-hi. És difícil, molt difícil, però tinguent aquests recursos econòmics podríem fer-ho. El tema de la queixa que tinc a l'any típica de 5 o 6 queixes de la plaça de l'Església, que és clar, és tan difícil de resoldre, però la pilota sempre trenca alguna cosa, fa mal a algú. Una veïna es posa, bueno, això està repetit, hi havia una queixa que vam resoldre amb el regidor d'Hisenda, com vam poder, d'un matrimoni que li reclamaven la plusvàlua, com va tingut el seu pagament, i vam estar treballant, però vam descobrir que l'entitat bancària va fer molt el pillo i ho va traspassar-ho a una empresa seva, amb un contracte de lloguer, i a través d'una fundació privada vam resoldre el tema, però estaven arruïnats i els reclamava 800 euros. Legalment vam fer el que vam poder, com amb les altres famílies ho hem fet. Però hi ha alguna entitat bancària, poques, dues, que fan el pillo i sempre fan un contracte amb una altra empresa i et trobes que legalment llavors no t'hi pots jugar-hi. Amb les sancions de trànsit, com eren enfadats, el que diu la gent, i amb això tenen raó, és que voldrien més treball de contesta al perquè d'una multa. Clar, la gent, com el multa, s'emprenya molt, s'enfada molt, i llavors el que caldria, el que recomanaria, seria treballar més la contesta. Sabem que hi ha unes lleis que són molt concretes, però m'agradaria que es pogués treballar més bé. Estic acabant, com veieu, no... Bueno, el tema de la feina és el de sempre. La feina és l'arma de tot, per això també es poso aquesta associació de parats, perquè bé, és un tema tan greu que no hi ha manera de resoldre. Llavors, si tinc queixes d'alguna finca ocupada amb els trastorns que jo he entrat a totes les cases ocupades, quatre que conec, de sorolls, de problemes de veïns, doncs clar, com te n'adones que hi ha gent que han perdut tot, a part dels diners, han perdut el contacte de la família, queden a dintre una casa ocupada, també són persones humanes, també cal que els ajudem, cal que treballem, i això existeix. Jo he fet una mica de cens sobre 80 persones que viuen en cases abandonades en un estat deplorable. Una empresa privada que donava cursos de comptabilitat a parats, vam descobrir que era una estafa, per tant, a través amb l'advocat de consum, que jo li dono molta feina i estem molt en contacte, vam descobrir que era una estafa perquè el curs no estava legalitzat, però va anar a parar a consum i es va fer la denúncia oportuna. Va haver-hi una persona que va caure com la brigada neteja perquè no hi havia els cartells de protecció que ara es posen, però l'Ajuntament va admetre la queixa i se li va abonar les ulleres i se li va abonar tot el que calia. Vam estar parlant. I per tant, un dels regidors que em contesta més, perquè també té més feina, que és en Santi Fontbona, en Medi Ambient i Urbanisme, el problema per mi molt greu de Medi Ambient està en l'últim pericó de la Riera, que aboquem l'aigua, però no és responsabilitat municipal, però jo sempre dic que caldria apretar, en aquest cas ell sempre em diu que és el Consell Comarcal, que té les bombes, ho dic bé, no?, que bombegen. Aquest pericó, l'aigua la tira a la riera, i llavors la gent es queixa, que l'aigua és bruta, i és un tema que em preocupa molt, com el tram que no pertany a Arenys de Mar, que és l'Arenys amunt, que és tot l'abandonament dels tubs que van deixar quan van canviar la tuberia cap amunt, hi ha totes les anelles de formigó sueltes, totes les restes que el dia que tinguem una pluja important, que pot ser, ens poden taponar el caixó. Jo crec, no és culpa nostra, és d'Arenys Amunt, però els hi teníem que dir. Bé, jo em sembla que amb això dono per acabat, perquè... Bueno, el tema dels aires acondicionats és que a vegades em faig repetitiu i ja està jo mateix en torno pesat.
les queixes que ocasionen perquè hi ha gent que les col·loca on no pertoca. Aquí no hi ha, hi ha normatives, però com que normalment som en temes privats, és molt pesat el tema de com resoldre-ho. Però que hi ha persones que si no hi ha una intervenció per part municipal, l'Ajuntament, el tècnic, l'enginyer sempre diu no, és que és un tema privat, un tema... Jo caldria potser ser més curosos per poder resoldre, perquè hi ha conflictes que són forts. I passo, com veieu, acabaré aviat, a les reflexions que aquest any he fet finals. Dic... Perdoneu, eh? Intentaré només fer aquestes reflexions. Dic, passar comptes, com en altres ocasions he dit, més que una obligació legal, que ho és un deure cívic i ètic, que hem de complir tots els que exercim alguna responsabilitat pública, sempre però especialment en temps problemàtics com els que ens ha tocat viure. Necessitem espais de reflexió i de diàleg, que lluny de les lluites polítiques legítimes i necessàries, però vinculades a la immediatesa i les urgències, o a tàctiques o estratègies polítiques, que ens permeten compartir i analitzar tranquil·lament, amicablement i en serenitat la petita història o les petites històries del dia a dia que passen a la nostra vila, a centenars de ciutadans, amb problemes i també amb esperances. La vila són els ciutadans, fonamentalment, i a la vila frueixen els dels drets i també hi pateixen l'absència o la infracció d'aquests drets. Circumstància que dona sentit a la feina del defensor. La feina que fa a l'oficina no té més pretensió que la de contribuir a cercar una solució justa i equitativa dels problemes. Ai, mare de Déu, a vegades em penso, què faig jo? Sumant-me a la sinergia i el treball de moltes altres ciutadans que, a manera individual o col·lectiva, treballen per un món més humà i més just. I aquí d'anys en tenim moltes, gent. Però no poden caure l'error de la simplicitat equívoca ni del maniqueisme excloent i sentenciar que tot és bo o tot és dolent. Ens cal reflexionar des de la realitat social que ens envolta i de la qual som part, que no és unívoca, monolítica o monocolor, sinó que és tan diversa i plural en tots els seus aspectes. Cal que tots assumim com a repte que les coses són millorables i que necessàriament han de millorar, tant que ho fa a les estructures com a les persones, tant en el terreny del comportament com el de la legalitat. I en aquest horitzó, la corresponsabilitat i la col·laboració de tots és necessària i imprescindible. Hem de treballar amb responsabilitat conscients que l'ordre, concepte temible per alguns i intocable per als altres, en una societat democràtica com la nostra, ha de ser la garantia per l'exercici dels drets i de les llibertats, que en teoria tenim totes les persones a base de la dignitat de tot ésser humà, com diu l'article 1 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Des de la meva primera memòria, ja de l'any 2008, he anat remarcant la convivència i necessitat, la conveniència i necessitat d'implantar la democràcia participativa, de la qual considero que la institució que represento és un instrument i una eina més, gràcies a la generosa i valenta determinació de posar a l'abast de la ciutadania la institució del defensor. Això sou els polítics que ho vau nomenar, que no tots els ajuntaments de Catalunya hi és, per tant, és una eina que l'Ajuntament en el seu moment, amb l'alcalde de Vinyes, doncs es va nomenar la figura. Al llarg d'aquests anys, que hem anat obrint camins, que facilitem el que la ciutadania i les entitats socials de la nostra vila puguin exposar els seus objectius, propostes, crítiques, idees en el mateix cor de la democràcia municipal. Cal millorar la tasca que des de diferents àmbits i àrees es realitza diàriament per fer possible la prestació de serveis imprescindibles que permetin viure i gaudir raonablement en el poble. Hi ha moltes coses millorables. Hi ha queixes ciutadanes més que justificades, hi ha problemes, hi ha excepcions, hi ha insatisfaccions. I a mi em toca posar l'accent en el que cal millorar, malgrat que això incomodi o disgusti els responsables polítics, tècnics o administratius de l'Ajuntament. Hi ha una frase que vaig llegir fa temps i me la vaig quedar, que diu: la vida només pot ser compresa mirant cap enrere, però ha de ser viscuda mirant cap endavant. No dic l'autor perquè és danès i no sé dir-ho. Hi ha processos, tràmits i actuacions que cal millorar
Hi ha greus problemes, situacions lamentables que afecten negativament la vida i la dignitat dels ciutadans, que ni tan sols són competència municipal, però que els pateixen persones que viuen o malviuen en la nostra vila i que reclamen solucions d'urgència. La meva tasca primordial com a defensor del ciutadà és escoltar, obrir portes, intermediar, facilitar solucions i respostes fonamentades. La crisi actual no és només econòmica i financera, sinó que s'esfonsa les arrels en una crisi ètica i antropològica. Seguir els ídols del poder, del benefici, dels diners, per damunt del valor de la persona humana, s'ha convertit en norma fonamental del funcionament i criteri decisiu d'una organització. Com dic això, penso en els bancs, principalment, i les empreses grans. S'ha oblidat, i encara avui s'oblida, que per sobre dels assumptes de la lògica i dels paràmetres del mercat hi ha l'ésser humà, hi ha una cosa que es deu a l'home en tant que home, en virtut de la dignitat profunda. Cal oferir-li la possibilitat de viure dignament i de participar activament en el bé comú. Gràcies per escoltar-me. Molt bé, moltes gràcies, defensor del ciutadà, Manel Pou, per aquestes amables paraules i posar-nos a tots una mica al dia. Ara és el torn dels diferents partits d'aquest consistori. Té la paraula el regidor del bloc, senyor Àlex Acero, sisplau. Molt bona tarda, gràcies, senyor alcalde. I gràcies també a la gent que ens escolta a través de Ràdio Arenys i aquí presents a la sala. Comparteixo amb el defensor del ciutadà doncs el condol per el traspàs, per la pèrdua de Joan Pons, company de la Unió de Botiguers i amic. Bé, volia dir-li, senyor defensor, que els companys i companyes que formem part del bloc municipal volem expressar-li la nostra profunda gratitud per la feina que fa en defensa de les persones i especialment pels valors humans que vostè aporta, com un valor afegit extraordinari a la ja prou valenta tasca de defensor del ciutadà. La societat necessita els defensors, els tècnics, els servidors públics, els polítics, però, abans de tot, necessita que, sota l'hàbit del paper que ens toca exercir, bategui el cor d'una persona amb valors, amb humilitat i amb la fèrria voluntat de servir a les persones, de parar atenció amb les més vulnerables, amb els invisibles de la hipocresia social i la vanitat dels egos que tants esforços s'emporta. Permeti'm que li digui que la seva forma de fer hauria de servir de model per a tots aquells que exercim una funció pública. Malauradament, això no està passant i ho demostra el fet de que molts ciutadans es dirigeixen a vostè amb preocupacions que haurien de resoldre's directament pels òrgans específics de l'administració pública, com per exemple els de consum, els de seguretat ciutadana, etc., que no són propis del defensor, però la gent se n'adona perfectament de qui escolta, qui actua, qui es preocupa. Altres només escolten quan hi ha eleccions o bé directament no escolten, oblidant el significat de la paraula servidor públic, oblidant els valors humanistes que sempre han d'anar per davant de tota actuació. Vostè cada any ens ho recorda. Enhorabona. També perquè amb el seu exemple més persones prenen consciència dels seus drets, de la seva dignitat i d'existeixen mecanismes per defendre'l. Em consta que molts dels presents en aquesta sala reconeixen la seva vàlua i li donen l'habitual copet a l'esquena després de sentir els seus informes. En canvi, d'altres potser li donen el copet a les cames. Em consta que pateix dificultat per fer la seva feina, senyor Pou. Comparteixo els seus valors i la seva forma de fer i el seu compromís i pot disposar del bloc municipal per molt més que un copet a l'esquena, un cop a l'any. Quan hem estat al govern, hem pres nota de les seves indicacions i ho hem traduït en acció, millorant, per exemple, el Servei Municipal d'Ocupació. Ara estem fora. La voluntat és la mateixa, però els instruments són diferents. Enhorabona i, si us plau, compti amb nosaltres, que només tenim un propòsit, servir a les persones. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, si us plau. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. M'incloc amb la memòria del Joan Pons, a qui avui hem acomiadat aquest matí a l'església.
Personalment m'honora ser regidora quan persones com en Joan Pons doncs, també ho han estat i m'omple d'orgull tenir una cosa en comú més que el veïnatge i l'amistat. Un record per ell i per la seva família. En quant a la memòria del defensor, abans de res i una vegada més, des d'Esquerra volem agrair la gran tasca que realitza el nostre defensor del ciutadà, ja que tenim una gran sort de tenir una persona com el Manel Pou al capdavant d'aquesta institució. Perquè Manel Pou no es limita a fer la feina de defensor, va molt més enllà, defensant el dret dels administrats, fent tot el possible per ells, però el més important, escoltant-los i fent que amb el seu granet de sorra les persones confiïn una mica més en les nostres institucions. I és que en Manel és un home bo, amb majúscules, que practica la bonhomia en tots els aspectes de la seva vida i per això els aranyencs ens hem de sentir orgullosos simplement pel fet que hi sigui, escolti i ajudi. Tot just fa 5 mesos vàrem aprovar la memòria del defensor de l'any 2012. Avui aprovem la de l'any 2013, un altre cop amb retard. En Manel Pou és el defensor del ciutadà, el que vetlla perquè el mal funcionament de l'administració no causi perjudicis als administrats. És del tot contradictori, però àmpliament clarificador, que aquest Ajuntament no aprovi les seves memòries quan correspon. El mes de gener de cada any. La memòria de l'any 2012 es va aprovar amb un any de retard. Aquest any anem millorant. S'aprova amb 7 mesos de retard, el que sembla una manca de coherència i respecte cap al propi defensor. Perquè una vegada més demanem que ja es prevegui a l'ordre del dia del ple del gener del 2015 i s'incorpori la memòria del 2014 del defensor. Perquè els governs som servidors públics i com a tals hem de passar comptes amb tothom, però especialment amb el defensor del ciutadà. Com diu el propi Manel Pou en la seva memòria, cal que tots assumim com a repte que les coses són millorables. Cal que fem cas de les seves paraules per millorar cada dia com a individus, per millorar així col·lectivament. Les reflexions de Manel Pou, incloses al final de la memòria, són per mi les més importants per poder resoldre tota la resta. Ens hem de centrar en l'ésser humà i prendre consciència que totes i cada una de les nostres decisions com a governants afecten a tots els nostres convilatans. Per aquest motiu, hem de ser rigorosos, respectuosos, curosos i, sobretot, entendre que tots els actors de l'administració, polítics, tècnics, administratius, peons, jardiners, etc., estem al servei del ciutadà i hem de lluitar sempre per assolir el bé col·lectiu. Si tenim clar aquests preceptes i sempre prima l'interès col·lectiu per sobre del particular o el partidista, tota la resta va sol. Una vegada més, moltes gràcies, Manel, per tota la teva feina. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bon vespre a qui ens escolta. Bé, d'entrada agraïm i ens afegim al record que ha fet el defensor del company Joan Pons, de qui hem après molt, de les múltiples xerrades fetes als baixos de la impremta, on més que una impremta el que ha estat, doncs, ha estat un punt de coneixement fantàstic i per tant des d'aquí doncs, el recordem i desitgem una forta abraçada a la família. Respecte a la memòria del defensor, el primer que volem fer des del grup municipal de la CUP és felicitar i agrair la tasca que realitza el defensor del ciutadà, en Manel Pou. Una tasca que en una situació idíl·lica podria ser prescindible, però que amb el temps que corren doncs, pren un caire molt més valuós. La tasca que desenvolupa el defensor del ciutadà acaba sent moltes vegades l'últim recurs que molts vilatans utilitzen abans de llançar la tovallola, de fallits i amb la sensació de desemparament de l'administració davant de tants entrebancs burocràtics i poc tacte per intentar resoldre conflictes, que moltes vegades són de fàcil solució. Són vilatans que, molts cops, com diu la memòria, volen sentir-se escoltats amb respecte i consideració. O són vilatans que fan consultes que evidencien que alguns mecanismes de l'administració, més que afavorir la transparència i la proximitat, esdevenen un obstacle més que un recurs i una ajuda. Altre cop, com reflexa la memòria, el defensor del ciutadà constata les regressions en drets humans i subratlla algunes injustícies en aquest sentit, com són els desnonaments, l'atur, o bé l'indefensió de la ciutadania davant dels bancs i les preferents, o bé per factures irregulars d'aigua i gas o telefonia, la pobresa energètica i fins i tot el dret més elemental, que és el de la subsistència i l'alimentació. I això passa a la nostra vila.
El defensor detecta i trasllada, comunica, però és tasca de qui som al consistori d'esmerçar-nos per trobar-hi solucions. És una veu més que contribueix a fer un Arenys millor. I per acabar, només ens resta dir que restem a la seva disposició, és la nostra feina, i l'encoratgem per seguir treballant des de la responsabilitat pública que compartim, ara que vivim temps difícils i on la seva contribució resulta del tot imprescindible. Gràcies, Manel. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora, Assum Balliu, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tots els que esteu a la sala de plens i als que ens escolteu per Ràdio Arenys. Iniciativa també s'assuma, evidentment, com no pot ser d'altra manera, doncs, enviant el nostre sentit condol doncs, a la família d'un exregidor i d'una persona molt coneguda i estimada, Arenys de Mar. Per segon cop, aquest any, el nostre defensor del ciutadà ens presenta el seu informe anual. A principis d'any ens va presentar la memòria 2012 i ara, uns mesos després, ens toca la del 2013. El grup d'Iniciativa vol expressar una vegada més el seu agraïment a la tasca que fa dia a dia, any rere any, i ja en són cinc, el nostre síndic. No ens cansarem de repetir que en Manel Pou reuneix totes les condicions que ha de tenir una figura com la que representa. Sap escoltar, sap estar al costat de les persones amb un evident esperit de servei i defensa amb convicció els drets dels nostres vilatans. La memòria que avui ens presenta és un resum de les actuacions que li arriben i que ens exposa una a una, però també recull les sensacions, les mancances i les realitats que detecta, algunes a peu de carrer i algunes que no arriben a materialitzar-se a l'oficina del defensor, però hi són, intentant exposar-les, derivar-les amb un punt de vista crític però alhora constructiu i cercant solucions que donin resposta a cada situació. La memòria del 2013 de Manel Pou, el nostre defensor del ciutadà, ens recorda que un bon grapat dels nostres convilatans ho estan passant molt malament. Si analitzem les seves dades, de totes les seves actuacions, 90 de les 128 actuacions que recull van ser en relació a persones o famílies amb manca de recursos per a les seves necessitats més bàsiques, com l'alimentació, l'aigua, la llum, el gas, l'habitatge o afectats per les preferents. Són aquestes petites històries que dia a dia tenen lloc a la nostra vila amb ciutadans amb problemes i també amb esperances. En paraules del nostre defensor del ciutadà, s'ha oblidat que per sobre dels assumptes de la lògica dels paràmetres del mercat hi ha l'ésser humà, que cal oferir-li la possibilitat de viure dignament i de participar activament en el bé comú. Aprofitem la nostra intervenció per agrair la tasca que fan des de serveis socials, tot i que pensem que cal dotar-la de més recursos humans i econòmics per fer front a la situació actual i per garantir precisament la dignitat de les persones. I molt especialment volem agrair també la feina que duen a terme Càritas, el Centre Maricel, el Convent dels Caputxins i totes les entitats del tercer sector que supleixen en moltes ocasions sense que sigui visible, sense que els pertoqui i en ocasions no s'entengui el seu paper en tot allò que l'administració no arriba a cobrir. De la lectura de la memòria també es fa evident la importància de la proximitat i la capacitat d'escoltar, d'entendre i resoldre els problemes urgents del nostre defensor. Ens ha cridat l'atenció les referències que fan alguns vilatans al silenci per resposta que moltes vegades dona l'administració. En un nombre elevat de casos, les instàncies no responen fins que no hi ha una intervenció, una mediació o un requeriment per part del síndic. La figura del síndic, que moltes vegades incomoda els governs, a tots, ha de ser entesa com una eina útil, fruit d'un deure cívic i ètic que supervisa i ajuda a millorar els que tenim responsabilitats públiques a resoldre els problemes i greuges que afecten els nostres convilatans envers l'administració. El síndic té com a principals objectius la defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques del veïnatge i que a la pràctica les seves activitats acaben sent la defensa de tota mena de drets i interessos de la ciutadania en relació a l'activitat municipal. Des d'Iniciativa entenem i creiem i defensem que aquesta institució és molt útil i serveix per millorar la gestió de l'administració més propera i envers el ciutadà. També li volem donar les gràcies a Manel per la participació, per la representació, per la implicació en les activitats, celebracions, actes institucionals de la nostra vila, així com totes les relacions que estableix, i sempre ho hem dit així, amb els ajuntaments o entre d'altres síndics d'arreu del nostre país o la formació continuada que li permet ser més resolutiu en la seva tasca diària. Així mateix, demanem al síndic que la faci extensiva
als seus més estrets col·laboradors. No cal dir que en aquests moments la figura del síndic a la nostra vila és del tot necessària i que cal que siguem conscients de la crua realitat que ens envolta, ser conscients que cal millorar la gestió municipal perquè sigui més propera, més humana, que pensi en les persones. Tenim un repte, el de garantir la justícia social, i cal treballar per millorar l'organització, optimitzar els recursos que tenim, però també estar més a prop de les persones. Manel segueix amb la tasca d'escoltar, d'obrir portes, de fer d'intermediari, de facilitar solucions i respostes, com molt bé descrius a la memòria, i sobretot no deixis d'estar com fins ara al costat de les persones garantint la seva dignitat com a dret fonamental. Des d'Iniciativa seguirem amb el compromís de treballar per coordinar aquests esforços en la defensa i construcció del bé comú i també per la justícia social. Gràcies per tot, Manel, que les paraules pa, pau i bé, que tantes vegades t'hem escoltat a dir, també les fem nostres, les omplim de contingut i siguin un exemple a seguir per tots nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. En nom del govern, el seu portaveu, senyor Ramon Vinyes, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde, defensor del ciutadà, senyor Manel Pou, senyores i senyors. Molt bona tarda, moltes gràcies per estar tots aquí en aquest acte. I en primer lloc, doncs, com han fet els altres grups municipals, voldrien donar el nostre condol a la família d'en Joan Pons Ribot i també a tots els aranyencs, perquè en Joan va ser un regidor de l'Ajuntament, va estar cap de llista amb un mandat, va ser una persona que va treballar, persona que tenia naturalment un tarannà, una manera de fer, que no tothom doncs, combregaven amb el que ell deia, amb el que ell feia, això segur, però hi ha una cosa que no es pot negar, que era un gran aranyenc, o sigui, totes les actuacions que ell va estar fent amb el seu mandat, en els seus temps que estava com a regidor, però no ja no només com a regidor, sinó amb la seva vida particular, tenia un gran interès i un gran amor per aquesta, la nostra vila, i que ho ha demostrat doncs, fins als últims moments. Per tant, des d'aquí, un sentit agraïment i un gran record a en Joan Pons. Després, tornant al punt que avui ens apleguen aquí, que és doncs, el resum que ens porta el defensor del ciutadà. Quan es va crear la figura del ciutadà, del defensor del ciutadà, hi havia un perill que es pensés que el defensor del ciutadà havia de ser una instància superior de resoldre els problemes dels vilatans. I això per què dic perquè és un perill? Perquè si davant de qualsevol multa, davant de qualsevol sanció, davant de qualsevol actuació, els ciutadans es pensaven que havien d'anar a recórrer en el defensor, realment col·lapsarien la figura del defensor, però a més crearíem una gran insatisfacció perquè no es donaria l'abast i perquè aquesta no és la seva funció. O sigui, la funció era la de mirar què és el que s'està fent malament a l'administració i donar raó quan calgui, donar les raons i expressar i moltes coses més. Aquest perill que hi havia en el seu moment, això no ha passat. Si ha passat és una cosa doncs, curiosa que passa amb alguns síndics i és que fa molta més feina i no estrictament doncs, l'administrativa, que és la que inicialment es va crear la figura. Vull dir, sigui, estan tocant temes de serveis socials, temes de desnonaments, temes privats, que ja he comentat, que de fet, siguent un tema doncs, no de l'administració, hi hauria defensors que no s'hi posarien, en canvi en Manel Pou doncs, s'hi posa. Per tant, des d'aquí doncs, agraïm aquesta feina, la feina que hauria de fer i aquesta feina de més a més que fa. I que quedi clar una cosa, vull dir, jo crec que és una equivocació quan alguns volen posar en la figura del defensor del ciutadà com a cap de l'oposició, vull dir, ens sembla un error. Vull dir, l'equip de govern està content que hi hagi algú, o sigui, primer la figura i després la persona, o sigui, tinguem un present. La figura del defensor del ciutadà, estem contents que hi sigui, la figura, i la persona, a més. I, per tant, ens agrada i estem contents que ens presenti aquesta memòria. O sigui, hi ha alguns que el que volen és rebotre-la a la cara del govern. No, no, escolta, nosaltres el que volem és millorar el govern, perquè per això ens han triat els ciutadans, el govern i el que no és govern, per millorar el poble. I, per tant, és això com ens ho agafem. Vull dir, escolteu, tant de bo tot el que surti aquí ho puguem arreglar-ho. Si el problema no és que hi hagi més o menys coses, el problema és que hem de mirar de poder-ho solucionar. I per tant, el govern està content de qui pugui haver-hi aquesta feina i que un cop a l'any, cap al mes d'abril, quan s'hagi fet la memòria i el defensor la presenti, puguem parlar, puguem discutir i puguem posar reflexió
No és aquest estat de la nació, no és aquest l'estat del poble, però sí una mica pensar en veu alta aquests motius que ens afecten a la vila, que ens afecten al funcionament de l'Ajuntament i, a partir d'aquí, maneres de resoldre-ho, perquè al cap i la fi és pel que estem. En tot cas, acabo. Moltes gràcies, Manel, moltes gràcies per la teva feina i més que fas, i endavant i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Abans d'acabar, recordar que aquest ple es fa aquest mes de juliol perquè el Defensor del Ciutadà, a part de recollir tots els precs, després té una secretària i han de treballar, i ho van presentar-ho el mes de maig. No és que vulguem amagar informació durant mesos, com sembla que s'ha semblat que aquí un altre cop ho hem presentat amb retard. Aquí es presenta en el moment que el Defensor i els seus col·laboradors acaben de fer tota la feina. Molt bé, com que diu aprovar, entenc que hem de votar. Diu, l'únic punt de l'ordre del dia és aprovar la memòria del Defensor del Ciutadà de l'any de març de l'any 2013. Vots a favor? Unanimitat. Per tant, queda aprovada la memòria del Defensor del Ciutadà de l'any de març per l'any 2013. Únic dia del ple, acabem aquest ple. En 10 minuts ens reincorporem amb el ple ordinari d'aquest mes de juliol. Moltes gràcies.